la neu, una cosa blanca, que és de gel. És d'aigua, la neu. I la neu ve quan fa fred i quan és hivern. La neu és gel que està molt fred i quan s'acosta la calor doncs es va desfer. La neu es poden fer boletes de neu i tirar-la a la gent. Quan fa fred a vegades cau la neu i és com es fan boles de neu i es pot jugar. És aigua i també és perquè sedi més als nens. I tota l'estona cau. Bueno, tota l'estona no. Freda. I també és aigua. La neu és per fer ninots de neu i per anar a esquiar. A mi m'agrada la neu i jugar a fer ninots de neu i guerres de neu amb boles. I ens podem divertir fent ninots de neu, esquiar. I també podem anar per trineu de neu per muntanyes. Jugar i esquiar. Les boles de neu són per tirar-hi a l'altra gent i així jugar. I també per fer formes com ninots de neu. Que a la neu podem patinar en gel perquè la neu com que és gel, doncs també podem patinar per neu. També podem anar a casa dels nostres avis a tirar neu també. Fer un ninot de neu, guerra de boles, jugar. I també jo faig snow i esquí. I quan neva podem anar a les muntanyes per nedar a veure si hi ha un paje i neva molt al Pirineu, a la muntanya de Montserrat, als Pirineus i a Andorra també. També podem anar per als pobles a veure si hi ha neu i divertir-nos amb tots els nostres amics jugant en neu. Res més.